Avui és un dia únic. Ens empenya el mateix esperit de celebrar qui som i com vivim. Sortim als carrers i places amb un somriure carregats de bons sentiments, d'optimisme i d'esperança. Ens expressem amb llibertat a través de l'arròs i del llibre. Compartim una mateixa complicitat per convertir un dia feiner en una festa col·lectiva. Si ho podem fer és gràcies a la feina dels milers de treballadors i treballadores de tots els sectors implicats perquè tot estigui a punt quan arriba el 23 d'abril. A tots ells, moltes gràcies de tot cor. La Diada de Sant Jordi ens aplega a tots i a totes sense excepció. Sant Jordi ens fa millors, diem enguany. I jo us vull dir que tots vosaltres, cadascú de vosaltres, feu millor Sant Jordi. Aquesta és la seva grandesa. Per això és una festa admirada arreu del món, perquè tothom hi és benvingut i tothom hi participa. És així com des de Catalunya mostrem al món sencer un exemple tan necessari avui de fraternitat i d'humanitat. Una Catalunya compromesa amb Europa i oberta al món, no pas tancada en ella mateixa. A Catalunya ens guia una màxima moral irrenunciable. Totes les persones que viuen i treballen a casa nostra mereixen la mateixa dignitat, els mateixos drets i oportunitats, els mateixos deures i responsabilitats. Aquests dies hem iniciat el procés de regularització de persones immigrants. Parlem de veïns i veïnes dels nostres barris, pares i mares a les escoles, treballadors i treballadores que ja es troben a Catalunya. Volem que puguin contribuir a la prosperitat del país amb plenitud, és a dir, amb drets i amb deures. El govern de Catalunya, com la immensa majoria social del país, està plenament compromès perquè aquest procés es dugui a terme de la manera més ordenada i en benefici de tothom. La regularització és memòria. Hem de recordar quan eren els nostres avis i besavis els qui van haver de marxar a la recerca d'una vida millor. La regularització és, sobretot, futur. El futur d'una Catalunya exemplar, oberta i pròspera. Benvolguts conciutadans i conciutadanes. Catalunya ho té tot i ho està fent tot perquè aquest futur sigui bo per a tothom. La situació de Catalunya és bona. És bona i ho serà encara més. És bona econòmicament i moralment. Els termòmetres econòmics i morals de Catalunya ens ho indiquen. És bona socialment, perquè estem enfortint la cohesió social del país. És bona perquè Catalunya ha recuperat la capacitat de liderar i de proposar a Espanya. I és bona perquè hem recuperat la presència que ens correspon a Europa i al món. Malauradament, el món s'ha endinsat en una nova espiral de guerra amb conseqüències per a la majoria de països. Em sento plenament orgullós, sentint-nos tots plegats orgullosos de l'altura moral que hem demostrat. A Catalunya tenim clar que els números més importants no són els del preu del petroli, sinó els de les vides que s'estan perdent. Els catalans i catalanes no som aliens a aquest dolor. Per això diem sí a la pau. La guerra és evitable. Cal posar totes les energies en la diplomàcia i el diàleg. Estem a temps d'evitar més morts, més desplaçats, més devastació. Aquest profund sentit moral és el mateix que fa que Catalunya sigui un país on hem situat les persones al centre. Sentim-nos orgullosos quan diem sí a la pau. Sentim-nos orgullosos quan despleguem la llei per oferir als malalts d'ELA l'atenció que mereixen. Sentim-nos orgullosos quan estem creant més llocs de feina que mai, especialment per als nostres joves. Sentim-nos orgullosos quan fem del dret a l'habitatge una missió de país. Catalunya està desplegant la política d'habitatge més ambiciosa que cap altra comunitat autònoma. Estem construint més habitatge públic que ningú a Espanya i estem aconseguint contenir la pujada dels preus. De la mateixa manera que podem dir que Catalunya està en una bona situació, també afirmo que Catalunya té per davant un camí de millora. Un camí de millora que ja estem recorrent i que cada dia que passa avancem amb determinació. Màxima determinació, màxim rigor i màxima ambició en tot i arreu, a les infraestructures, a la prevenció d'incendis, a les aules i a les granges, als barris i als centres d'atenció primària, a les llars de les famílies i a les empreses. Amb un lideratge clar i obert, per acordar un millor finançament de la història de Catalunya i per ser el territori més innovador en ciència i salut. Amb una actitud realista i estratègica, perquè Catalunya compti amb un projecte de país sòlid per als propers 10 anys. El futur no es construeix sol, l'estem construint amb les decisions que prenem avui, posant sempre els serveis públics i l'interès general i el bé comú
per davant. El govern està decidit a convertir cada mancança en una oportunitat per millorar el present i planificar el futur. Els reptes que tenim plantejats són importants, tinguem-ho clar, no es resolen d'un dia per l'altre, però hem posat el país a fer la feina que toca. La vitalitat que avui omplirà els carrers i places de Catalunya és el millor símptoma que Catalunya està en marxa i determinada. Si fem una ullada al nostre passat més recent i si ampliem la mirada a l'esdevenir internacional, prendrem consciència que Catalunya ha deixat enrere el temps de la paràlisi i de la indecisió. Catalunya ha deixat enrere el temps de la divisió i de la confrontació. Catalunya viu avui el temps de les solucions per transformar el país. Sant Jordi és l'expressió alegre de tot un país que diu «Som i serem un país de vincles humans». Aquests vincles comencen per la nostra cultura, que viu un moment vibrant, i per la nostra llengua, el català. El català ens necessita a tots i a totes. Necessita optimisme i confiança. Estem invertint més que mai en la promoció i el foment del català. Podem dir amb orgull que enguany assolirem l'oferta rècord de 150.000 places per aprendre la llengua. Cada nou catalanoparlant és una nova esperança, és l'èxit col·lectiu del país. Catalans i catalanes, gaudim de Sant Jordi amb unitat i alegria. Regalem-nos roses i llibres. Recordem també a totes les persones que més ho necessiten. Moltes gràcies, molt bona diada a tothom.